doncs ja tenim la nostra escena, d'acord? Ara ens faltarà il·luminar-la i fer un petit setup del que seria càmera i de més, val? El render, diguéssim que el deixarem, faré un petit vídeo pel final, d'acord? Es barregen una mica, veurem com ho solucionem. Aviam, fixem-nos una cosa. Recordeu que ara mateix no tenim càmera, d'acord? Si jo faig un Shift A i càmera, d'acord? M'afegeix una càmera. Jo aquí la veig, la puc desplaçar, val? Amb el 0 o amb càmera view, 0 del teclat numèric o càmera view, puc enquadrar, puc demanar-li que m'ensenyi què és el que la càmera veu, d'acord? Amb la N, això vam parlar ahir, aquí tenim el camera to view, d'acord? Això el que ens permet, diguéssim, és mantindre la càmera fixa i nosaltres poder orbitar, panejar, etc., cosa que afectarà a la posició de la nostra càmera. De fet, ara s'està movent la càmera, d'acord? Val. Un cop tinguem una vista ja més o menys clara del que volem, que podria ser perfectament aquesta, d'acord? Centradeta, prou bé, desactivem, val? Per assegurar-nos que ara, si jo torno a apretar Camera View, o View Camera, perdó, ja està, diguéssim, fixa i la tornem a recuperar. El que us deia de la composició en aquesta potser no és gaire important, però jo el que faig és bàsicament guardar-me aquesta per anar veient el resultat, d'acord? Amb el 0 activat. I aquesta, jo, així, tampoc a l'ordinador, aquí està pensant més que aquí, perquè això, el mode de visualització és molt senzill, d'acord? I així jo vaig veient què és el que estic fent en el mateix moment, d'acord? Val, amb el tema d'il·luminació, important. Jo ara, aquí, puc afegir una llum, d'acord? Però vull que veieu un altre tipus d'il·luminació. Simplement, ara, fixeu-vos, he afegit un punt i la nostra bola està il·luminada, d'acord? Li baixaré una mica la temperatura, fixeu-vos aquí, quan cliquem, recordeu que teníem elements que es repetien sempre i després elements que van canviant segons quin tipus d'objecte seleccionem. Aquí, el ser llums, d'acord? Ho veiem, ens apareix aquesta icona d'aquí, a través de la que podem modificar, diguéssim, els valors de la nostra llum. Li podem dir 100 de potència, podem ampliar el radi perquè arribi a més superfície, diguéssim, encara que estigui lluny, es difumina, fixeu-vos que la llum es perd una mica. Aquesta seria una manera d'il·luminar, afegint diverses llums, si us plau. Ja entrarem, en algun moment del curs ja entrarem a il·luminar amb llum real. Com vèiem, dins del software ens dona opcions d'il·luminació, per punt, per foco, per àrea, sunlight fins i tot, simulant la llum del sol, però en aquest exercici el que m'interessaria és que coneguéssiu els HDRI, que és un tipus o una manera d'il·luminar les nostres escenes. Què són els HDRI? Doncs són arxius, fotografies. HDRI són les sigles de High Dynamic Range Images, d'acord? On la diferència que té amb un JPG normal, aquesta imatge, és que és una imatge que guarda informació de diferents tipus d'exposició del mateix escenari. És a dir, jo faig una foto i la càmera, en aquest sentit, per guardar una imatge HDRI, el que fa és guardar imatges del mateix escenari que estem fent la foto amb poca exposició i amb molta. És a dir, imatges fosques i imatges cremades gairebé. I tot aquest ventall és el que dona un tipus d'informació lumínica que el software 3D interpreta. Explicat d'una altra manera, també, per la integració dins de pel·lis 3D o pel·lis que tenen animació o que combinen imatge real amb imatge de computadora, de 3D,
El que fan és els objectes 3D aplicar un tipus d'il·luminació igual de l'entorn com l'actor té en el set de rodatge. Si està en una habitació on gairebé tota és com fosca i de més, si tenim una imatge HDRI d'aquest entorn, li apliquem el nostre 3D de cara a que agafi la mateixa informació de llum, els mateixos reflexes, etc. Per fer el nostre exercici és on vindrem. Anirem a buscar una imatge HDRI, jo us recomano Polyhaven, que és una pàgina web on podeu trobar una quantitat gairebé infinita d'imatges HDRI, les quals donaran informació a la nostra escena 3D, d'acord? Ara ho veurem i ara us ho ensenyava, però volia fer aquest petit incís per explicar una mica què és realment l'HDRI. Ho explicarem a classe, en parlarem més, d'acord? Però que ho tingueu més o menys present, d'acord? Afegirem simplement aquí, vindrem a Color, Environment Texture, d'acord? I fixeu-vos què passa. La imatge ja comença a estar il·luminada, més il·luminada que abans, però en un color rosa fúcsia. Això és perquè el Blender, quan no té informació, quan no té imatge, però tu ja has obert una casella per posar una imatge, d'acord? El color que agafa és molt característic i per això ens serveix, per saber que no hi ha imatge aquí, és aquest rosa fúcsia, d'acord? Llavors, anirem a Google i a HDRI Haven, és una pàgina web que si feu 3D us servirà de molta ajuda, d'acord? On tenim tant textures, models i HDRIs. Entrem a HDRIs i fixeu-vos aquí, tenim un seguit d'imatges. Ara imagineu-vos que la nostra Pokéball estigués en un camp obert, doncs segurament agafaríem aquesta imatge. O imagineu-vos que la nostra Pokéball està en una habitació amb aquest tipus d'il·luminació. Doncs trieu-ne alguna. Jo seleccionaré aquesta que hi ha, penso, és que no sé si és aquesta o aquesta, ara ho veurem, ja les tinc descarregades. Simplement cliqueu i aquí, amb aquest format d'arxiu, a 4K és més que suficient, vigileu amb imatges de 8K. En aquesta ho podria suportar tranquil·lament, els vostres ordinadors, però millor 4K, que tenim prou i així no carreguem l'ordinador, d'acord? Us la baixeu i tornem al Blender. Venim a Open, jo tinc una carpeta, fixeu-vos, amb totes les imatges HDRI que jo m'he anat baixant, d'acord? I si no recordo malament, aquí la tinc. Bueno, no és ben bé aquella que us he ensenyat, aquesta sí. Aquestes dues sí. No, tampoc. Photo Studio London, per si voleu copiar la mateixa. Compte, fixeu-vos perquè us ho he dit abans, jo sí que en alguns projectes necessito les 8K, però en alguns altres sí que les tinc a 4K, etc. I seleccionem aquesta imatge. I ja tenim la nostra bola il·luminada, d'acord? Fixeu-vos. Ho podríem veure aquí per veure-ho més gran, tampoc passaria res, aquest el desactivo i activo aquest. I fixeu-vos que la nostra bola ja està perfectament il·luminada i de fet molt xuli. Si voleu tocar aquests paràmetres de l'escenari, el voleu canviar a més fosc, a més clar, vosaltres mateixos, podem fer-ho. Jo li trauré una mica, afegiré roundness, li trauré aquest brillo que em donava, però potser voleu afegir reflexe, jo no seré qui us digui que no, d'acord? Jo ho deixaré així, li trauré una mica d'especular i ja la tindré. I en el següent vídeo, ja per acabar, entrarem en tema de render, de com us explicaré 4 coses i de com treure la imatge, d'acord? Fins ara.